11 del matí i 11 minuts. Avui passa pel programa Joan Albert Fabra, cap de llista de Moviment 15 Arcades. Qui és Joan Albert Fabra? Doncs a veure, ell és estudiant d'Economia i Dret a la Universitat Pompeu Fabra. De fet, és el candidat més jove de tots els que es presenten. Ha fet també a nivell d'estudis un curs en gestió de gabinets d'alcaldia a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. Són dels més joves, perquè tenim la candidata de Ciudadanos, que també és molt jove. En aquest cas, Joan Albert Fabra té 22 anys i ell és un dels fundadors, fundador i coordinador del Moviment 15 Arcades, un nou partit polític local que neix amb la voluntat de presentar-se a les eleccions municipals que tenim ja a tocar. La seva vocació política se li comença a veure ja a l'Institut, com a membre del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, on ha participat en mobilitzacions, per exemple, en contra de les retallades o de la Llei Wert. A les passades eleccions municipals van a la llista de Molins Camina i en aquesta ocasió amb aquest partit que ha creat, ha format una candidatura, un equip de persones amb ideologies i perfils ben diversos. Joan Albert Fabra, bon dia i bona hora. Bon dia i bona hora, Oriol. Ho hem dit bé, això? Sí. Ara ja no ets el candidat més jove. No. La Laia Casaúba de Ciutadans és la candidata més jove. Ha estat un fet extraordinari que s'hagi concentrat a aquesta quantitat inusual de gent jove candidata. Per cert, de les 10 candidatures, només dues estan encapçalades per dones. Sí, sí, sí. Com ho valores, això? Jo et puc donar la meva perspectiva personal. Sí. Es nota molt que encara pesa la desigualtat de gènere en el tema de la política, es nota moltíssim, no? Per exemple, nosaltres, a l'hora de fer la llista, jo recordo que costava més trobar dones que trobar homes, i això és un reflex, naturalment, que encara hi ha moltíssima feina per fer, sobretot a nivell cultural i social, no? A nivell, doncs, de projecció dels plans de vida de les diferents persones, que molts cops, tristament, encara estan condicionats pel gènere que tenen. A veure, Joan Albert, dèiem que ets jove, però és que en general la llista que portem avui en 15 Arcades està formada per persones molt joves. Tu fins i tot has fet alguna referència en alguna ocasió, sí, que sou una de les candidatures més joves de la història democràtica d'Espanya. Jo tinc el convenciment que sí? Som la candidatura més jove de la història democràtica d'Espanya i no ho he comprovat, però tenim una mitjana d'edat molt jove. I jo ho valoro molt positivament. Diuen que la gent jove ens desentenem, que no ens importa res del que passa a la nostra societat. Bé, aquí tenim la prova de que no és així. I escolta, per què decidiu entrar en política, doncs? Doncs mira, això ho gesto jo amb altres persones de la meva màxima confiança, també molt implicades al poble i bastant capacitats per d'una administració. Fa més d'un any. Nosaltres vam estar parlant amb gent que ha tingut responsabilitats a l'Ajuntament, i no diré noms, però des de diferents exalcaldes, per no dir tots, fins a diferents líders polítics del poble de tots els espais, i el seu diagnosi coincidia. L'Ajuntament mai havia estat en una situació pitjor. I el poble mai havia estat sense un rumb com ho està ara. Això és un vaixell destartalat a la deriva. Aquesta administració és un vaixell destartalat a la deriva. I qualsevol persona amb una mica de perspectiva ho sap, ho sap. Aleshores, la reflexió que jo vaig fer va ser que o aquí la gent jove presentàvem alguna alternativa o ens anàvem directes a les roques. I aquí estem. Jo crec que després de tants mesos ningú ens pot dir que això no n'és en sèrio o que no haguem treballat amb el rigor i la constància que vam prometre quan vam treure aquest projecte. Justament aquesta virtut de la joventut que esmentaves i que és ben certa, i a altra banda, i també et comentava fora del micròfon, coses que sents, no, de gent, que això és el pols més important quan sents, sí, gent del municipi que diu, home, són molt joves, no tenen experiència en gestió municipal, segurament potser no han tingut de moment ni de pagar l'IBI de casa seva i aquestes coses. Com ho faran si entren a l'Ajuntament per gestionar tot això?
Jo, personalment, no tinc experiència en la gestió municipal. És cert, el que tinc és preparació i formació. No crec que hi hagi cap altre candidat més ben preparat tècnicament que el que ho estic jo, i així de clar t'ho dic. Ets contundent, eh? Ets el candidat més ben preparat. Tècnicament, no en tinc cap mena de dubte, cap mena de dubte. Vull dir, a nivell jurídic, econòmic... bé, però és que m'és igual, això és el de menys, em perdó, eh? Sí. El tema de l'experiència també és molt important, i les persones que em diuen que no en tenim tenen raó, però és que l'experiència s'adquireix, i sempre hi ha una primera vegada. Aleshores, el que sí que tenim, per suplir aquesta manca d'experiència, és bastanta gent al darrere que sí que n'en té, i molta. I quan dic gent al darrere, em refereixo, per exemple, a l'Anna Cantudo, que va tancar la nostra llista i que sí que està regidora a l'Ajuntament uns quants anys, ja ha tingut altes responsabilitats allà dins i que ens assessora molt i molt bé sobre moltes de les coses que volem fer i plantegem. I també li puc dir moltes altres persones amb les que vaig parlar inicialment per tirar endavant aquest projecte, que alguns no han volgut donar la cara per una qüestió... Vostè ja sap com és aquest poble. Sí. Aquest poble es parla molt... Ho sabem. Aquest poble és una mica sicilià. Atenció, eh? És un poble una mica sicilià. També ho vaig dir a l'entrevista del Viu Molins, que sí, encara no s'ha publicat. Per què consideres que és una mica sicilià? Perquè encara conserva una part d'aquesta idiosincràsia que normalment te la trobes més als pobles de l'interior de Catalunya. L'únic que aquí a Molins, com que les onades migratòries van preservar i no van acabar de difuminar, com ha passat altres pobles de l'àrea metropolitana, tot aquest nucli social i cultural, centre-vila, vuit cognoms molinencs, doncs encara es conserva una mica aquest caliu més de poble, no? I això té coses molt bones, però també té algunes coses que no ho són tant, i una d'elles és que els rumors, el què diran, i una mica la por, aquesta por a la pressió social encara és molt forta. És aquesta denominació que es diu molt en conyo, però que ha arrelat als MTV, els molinencs de tota Correcte. La vida, sí. Que marquen, diguem, el patró del poble. Exacte, sí. I hi ha gent que ens dona suport en privat, i gent molt important, i gent molt rellevant, que després m'ha dit, escolta, Joan Albert, jo no puc dir-te tot això que t'estic dient en públic, perquè a mi em deixarà de parlar... Sí. No només els meus amics, sinó inclús part de la meva família. I això ens ho hem trobat, i jo crec que seria deshonest no dir-ho, però que no passa res. Vull dir, ja sabíem on ens posàvem, sí. I en cap moment ens ha aturat per res. Avui que donem inici a aquesta campanya electoral i que presentem el nostre cartell, que presentem el nostre eslògan Un futur per creure-hi, i el més important, el nostre compromís, el nostre programa amb 232 propostes, ja ho veu, que no ens ha aturat per res. Si haguéssim de parlar com es definiria Moviment 15 Arcades ideològicament, ho dic perquè la carta de presentació dieu que és una força política municipalista que no està afiliada a cap partit nacional, creada per vetllar únicament pels interessos de Molins de Rei. Doncs ja ho ha dit vostè. Però on ens ubiquem? El Moviment de 15 Arcades és de dretes, és d'esquerres i cap de tot? El Moviment de 15 Arcades és de Molins de Rei. I punt. Jo sóc d'esquerres, però hi ha persones al moviment que no ho són, hi ha persones que són independentistes, hi ha persones que no ho són. Què tenim en comú? Molins de Rei. La voluntat, com li he dit, d'aturar i de subvertir aquesta desastrosa situació en l'administració local, que li repeteixo, i ho sap perfectament, tot sí. I que entenc que pel seu càrrec no ho podrà afirmar aquí de manera pública i notòria. Mai havia estat pitjor. Aleshores, la nostra ideologia és Molins de Rei, és intentar canviar això, és intentar donar-li un nou rumb a la vida, intentar fer front als reptes emergents, als reptes del segle XXI, que ha d'encarar per no acabar de quedar enrere, i això és la nostra ideologia. Nosaltres ens mullem pels problemes del dia a dia de la gent. Si els veïns prefereixen votar en base a coses tan difuses com la defensa del mandat de l'1 d'octubre, la defensa de la Constitució espanyola, el manifest comunista o d'altres històries que a l'hora de la veritat tenen una concreció, com li dic, molt imprecisa i difusa a la realitat quotidiana del Molins de Rei, doncs és la seva elecció. Els veïns poden fer això, els veïns però tenen ara almenys l'opció, tenen la possibilitat d'apostar per un projecte de poble, per un projecte que s'ha ideat pensant única i exclusivament en la seva realitat quotidiana i que sense cap mena de dubte els milloraria la vida a tots, no només als que viuen al centre o no només als que viuen al canal, és un projecte per tothom.
Però si Movent 15 Arcades té responsabilitats de govern, farà polítiques, i a partir d'aquí doncs, la línia pot ser d'una banda o d'una altra. Naturalment, no? I aquestes polítiques que farem estan molt ben concretades i explicitades al nostre programa electoral. No hi ha cap altre partit polític que concreti o hagi concretat més les seves propostes que el que hem fet nosaltres. Això és mullar-se. És a dir, el que tu diguis que ets socialista i després presentis un programa amb 20 propostes cutre torticeres, la meitat d'elles copiades del programa electoral que t'han enviat de Barcelona i l'altra meitat copiades de programes electorals d'altres anys, això no és mullar-se, això no és concretar, això no és definir-se. Definir-se, concretar, mullar-se, fer l'esforç ingent d'informació i diagnosi que hem fet nosaltres, això és realment prendre partit. I en quant a diagnosi, per exemple, que està insistint molt Joan Albert Fabra que la situació de l'Ajuntament és molt preocupant, moltíssim. Per què creu Joan Albert Fabra i el Movent 15 Arcades que s'ha arribat fins aquí? S'ha arribat fins aquí per una qüestió de deixadesa. I jo ho vaig dir molt clar quan vaig presentar la meva candidatura a l'alcaldia. Per una qüestió de corrupció, corrupció moral, corrupció moral dels nostres representants polítics. Què entenem per corrupció moral? Doncs és aquest avantposar els interessos personals als interessos del poble i de la gent a qui representes. És aquest veure la política com un mitjà de subsistència abans que com un exercici de representació cívica i de millora de les condicions de vida dels teus veïns. A l'alcalde Joan Ramon Casals, sense anar més lluny, tenim tants projectes per tirar endavant, tenint la situació interna de l'Ajuntament com la té, agafa, i quan des de dalt li han ordenat, ha agafat, s'ha aixecat i se n'ha anat. Per què? Perquè Molins de Rei mai va deixar de ser, i sobretot, i això és el que més em preocupa, la seva gent, Molins de Rei, els seus veïns, mai van deixar de ser un peó en el seu taulell d'escacs, d'ambicions personals. Aleshores, si la gent vol seguir amb aquest sistema, amb aquest model, ja sap quines opcions té. Però si la gent vol donar una oportunitat a una altra manera d'entendre les coses, ens té a nosaltres, té el Moviment 15 Arcades. En aquest sentit, quina lectura en feu dels dos mandats marcats per la sociovergència, excepte aquest darrer tram, diguem, que hi ha hagut aquest govern amb Convergència, Esquerra i la CUP? És una lectura nefasta. Vull dir, a nivell intern van deixar l'Ajuntament sense cap mena de preparació per fer front a cap tipus de projecte amb un mínim de consistència. És a dir, es van desocupar absolutament de tots els problemes de personal i de llocs de treball que hi havia allà dins, fins al punt que ara hi ha departaments on directament fa mesos que no tenen ni tècnic, com el de mobilitat o el de participació, no sé si ara recentment els han substituït, però el tema de la consulta sobre el model de mobilitat al centre Vila, que s'havia anunciat a bombo i platillo durant anys, que s'havia de fer aquesta passada tardor. On és? On ha quedat? Bé, aquestes són les conseqüències. Heu sigut crítics també amb la Guàrdia Urbana, Joan Albert, i fins i tot heu promès que si teniu responsabilitats, apartareu el cap de la Guàrdia Urbana. Això és el primer que s'ha de fer. La situació a nivell de seguretat a Molins de Rei és caòtica. És que és de jutjat de guàrdia. Hem mirat les dades de criminalitat i en només un any sap quan s'han incrementat els robatoris a les llars, per exemple? Un 80%, quasi el doble. Això és normal? Vostè creu que això és normal? I mentrestant, què veiem? Els titulars, que el cap de la Guàrdia Urbana està implicat en no sé quin cas de compra-venda de cotxes abandonats, fent ús dels seus privilegis policials, que uns quants agents han estat espiant-nos a nosaltres, els representants polítics d'aquest poble, amb no se sap quina finalitat, que durant la Fira a la Candelera hi havia la meitat de baixes, que només hi ha una sola patrulla per tot el poble durant les nits, que a vegades a l'estiu directament la comissaria queda desatesa de personal. Aquí s'ha de posar ordre. El que està en joc és la nostra seguretat, i això ho estem pagant els molinencs. I jo sí, jo culpo el cap de la Guàrdia Urbana, en el sentit de que segurament si hi hagués un altre tipus de persona allà, hauria pogut fer front o adreçar la situació abans d'arribar a aquest punt. Però en última instància el responsable és polític, el responsable és Anton Pedrola i el responsable és l'alcalde.
i els grups polítics que li donen suport per haver deixat això de banda tant de temps. Aleshores, nosaltres, primera cosa que farem si entrem allà, nou cap de la Guàrdia Urbana, i no només això, a nivell de seguretat s'han de fer moltes coses, a nivell de filosofia de seguretat i a nivell de gestió interna. Primer de tot, reestructurarem internament allò per aconseguir un objectiu tan humil com donar compliment a la carta de serveis de la Guàrdia Urbana. És una cosa tan senzilla com aquesta. És a dir, garantir un mínim de X patrulles, garantir un mínim d'atenció i d'agilitat en la resposta. Carta de serveis, això ja està escrit. Això serà el primer, reestructuració interna, posant els agents que calgui, etc. Després hi ha una cosa a llarg termini que és per acabar amb la rotació que pateixen els agents, que aquí entren, com que hi ha tan mal rotllo, mal clima i no es paga gaire bé, agafen i se'n van a un altre poble. En 20 anys potser hem passat 120 agents diferents per la Guàrdia Urbana de Molins de Rei. Així no pots construir una policia de proximitat. Aleshores prendrem mesures dràstiques per aturar aquesta rotació. I després, a nivell de seguretat, una cosa essencial també, i és més de fons, de filosofia del servei, volem fer les juntes de seguretat de barri, que reuneixin periòdicament amb els veïns i la Guàrdia Urbana i d'alguna manera detectin problemes emergents de seguretat als barris, a cada barri, i es prenguin mesures immediates per fer-los front. Perquè vosaltres dieu que vetllareu pels interessos de tots els barris sense favoritismes. Creieu que n'hi ha actualment de favoritismes? Home, naturalment que hi ha favoritismes, això no se li escapa a ningú, que hi ha uns barris més deixats que altres. I el que és més preocupant és que els barris que estan més o menys deixats varien en funció dels regidors de torn. Què vol dir això? Que hi ha clientelisme polític a Molins de Rei. Que quan estan els socialistes al govern, a uns determinats barris es fan unes determinades inversions, quan estan els convergents aquestes inversions es fan a uns altres. Això vol dir que els partits polítics que tenim ara mateix al govern només vetllen pels interessos dels seus electors, dels barris que li mostren un major suport electoral. I això ho notes en qüestions, això de la desigualtat en els barris, no només comparant el nivell d'inversions que es fa a cada barri, perquè allò, les gràfiques ja parlen prou clarament per si soles, sinó doncs, amb els serveis de neteja, els de la pròpia patrulla de la Guàrdia Urbana, de jardineria. Tu veus quins barris són de primera i quins són de segona, a simple vista. Creieu que hi ha diferències ara mateix? Moltíssimes. Barris de primera i barris de segona? Sí, totalment. Per exemple? Per exemple, doncs, el barri de Bonavista o el barri del Canal ara estan més oblidats que el centre Vila. Escolta, parlem de la residència perquè és un dels temes punyents de campanya. Construirem, dieu, una gran llar d'avis pública per resoldre la necessitat social més urgent de Molins de Rei a dia d'avui. A dia d'avui, sí, sí. L'Ajuntament ha de deixar de donar llargues a la gent gran. Creieu que no ha fet els deures? No, és que si l'Ajuntament hagués fet els deures, aquesta residència fa molts anys que estaria. El pla d'equipaments del 2005, era del 2005, ja es preveia que calia una llar d'avis. És de sentit comú que un poble amb 25.000 habitants no pot tenir només 35 places residencials per la gent gran. És que és de sentit comú, això. És un problema que ja el veiem a venir des de fa dècades. I què s'ha fet? Res. Sí que és cert que les retallades pel mig, sí que és cert que d'alguna manera es va congelar tota la inversió en aquest tipus d'equipaments per part de la Generalitat i han estat els ajuntaments els que els últims anys han hagut d'anar assumint totes aquestes despeses i aquests serveis, però hem tingut marge d'actuació. I la prova és que pobles com Sant Vicenç o pobles com el Prat, aquest últim any, hi han començat la construcció de noves llars d'avis públiques i estaven en la mateixa situació que nosaltres fa anys. Aleshores, clar que ha tingut marge de maniobra l'Ajuntament i el té. I en aquest sentit, allà va el nostre compromís, sí, que com vostè sap també és notarial, és a dir, sí, que jo m'he compromès d'un notari que si sóc l'alcalde de Molins de Rei i el 26 de maig de l'any 2020 no hi ha la primera pedra a la residència posada, és a dir, no s'ha fet ja la licitació, sí, per la construcció, jo tornaré tot el que hagi cobrat. I això és un compromís jurídicament vinculant. I aquí veuen la proposta de Moviment 15 Arcades, política populista, moviment populista. Què n'has de dir, Joan Albert, dels que creuen això? Li diré el mateix que he dit abans. Vostè on ha vist el populisme en aquesta entrevista? En què li hagi concretat amb molt més detall que el que ho farà qualsevol altre candidat les nostres propostes?
Això de populisme és el que ens diu la gent quan no té res més a dir-nos. Al igual que ens ataca per ser joves, sí, sóc jove, hi ha molta honra, què vol que faci? concreto les propostes, sí, som transversals, sí, sé que us costa molt definir-nos i encaixar-nos en algun lloc perquè som una cosa diferent. No ens ataqui, valori-ho positivament. No, prefereixen insultar-nos, dir que som populistes, dir que som uns crios. Bé, és igual, ja s'apanyaran. El dia 26 de maig el poble parlarà i tinc molta confiança que el poble de Molins de Rei no és tonto. I com a partit nou, com us fareu lloc, Joan Albert, i us donareu a conèixer més enllà del que heu fet sí, ja fins ara? Avui donem inici a la campanya. Sí. Paradetes, porta a porta, un spot que hem preparat, un acte de campanya amb música en directe i en parlaments per tot lo alto, no, que diríem, el dia 24, els dies abans de les eleccions, a la plaça de Llibertat, al vespre, xarxes socials... Ens hem donat prou bé a conèixer, és la meva humil opinió, partint dels recursos i de la situació a la que partíem. Ara cal un últim impuls final. I a què aspireu, Joan Albert, en aquestes eleccions? I, sobretot, quines seran les línies vermelles pels pactes postelectorals? Doncs aspirem, tal i com quan vam parlar aquí fa ja més de mig any, sí, et vaig comentar, a poder canviar les coses a Molins de Rei. És a dir, no hem sortit per treure un regidor o dos i quedar-nos allà a l'oposició calentant una cadira. Vull dir, nosaltres hem sortit aquí per ser decisius, determinants, en un canvi de paradigma polític a Molins. Què aspirem? A guanyar les eleccions. Realísticament, a què aspirem? Miri, amb 3 o 4 regidors, jo crec que ja tindríem prou força per poder fer decantar les coses en un sentit o en l'altre. Nosaltres intentarem treure el millor resultat possible. El nostre missatge és atractiu per tothom. Votis a Convergència, votis al PSC, votis a la CUP, votis als Comuns o al PP, tenim coses a oferir molt millor, molt millors del que tenen a oferir els teus partits. Així que, en aquest sentit, està a les nostres mans. Si fem una molt bona campanya, i aquí hi ha la intenció de fer-la, jo sóc optimista, podem arribar inclús a acariciar la victòria, i li dic així de clar. Línies vermelles a l'hora de pactar. Sí. Doncs, també, el que li vaig dir el primer dia, vull dir, sóc coherent. El Partit Socialista de Catalunya i Convergència Democràtica de Catalunya, per la seva manera de funcionar, de plantejar-se els problemes, pels perfils, inclús, les actituds que tenen alguns dels seus candidats, són diametralment oposats al que representem. Jo crec que no em sentiria gaire còmode, i parlo en plural, també en nom dels meus companys, en un acord de govern amb el Partit Socialista de Catalunya i amb Convergència Democràtica de Catalunya. Línies vermelles, la vida a vegades, nunca digues este cura no és mi padre. Bé, doncs, bàsicament, això és el que li vull dir, que mai se sap... Encara que li ofereixin cadires al Moviment 15 Arcades en un futur pacte? No, no, sí, ja me les han oferit, vull dir que... Aquests dos partits ja han ofert a Joan Albert Fabra possibles llocs al govern? Home, naturalment, a nosaltres ens ha ofert tothom, perquè sí, d'alguna manera poden justificar fàcilment que pactin amb nosaltres. Clar que ens ho han ofert, home. I Joan Albert Fabra, què responen a aquesta oferta? A mi, si em pregunten quina regidoria voleu, jo responc l'alcaldia de Molins de Rei, canviar les coses. Hi ha ambició per part del Moviment 15 Arcades. Naturalment que hi ha ambició, Oriol, ja en coneixes de fa molts anys i saps que si no hi hagués ambició ara no estaríem aquí. Joan Albert Fabra, moltes gràcies. No, gràcies a tu per haver-me entrevistat. Que us vagi molt bé la campanya, com diem a tots els partits. Igualment, que vosaltres també ho patireu, em temo. No, ja ho estem patint. Gràcies. Vinga.